Això és l'Infocar a l'Escola Pinyana d'Alfarràs. Hola, sóc el Rami i això és l'Infocar. Avui farem unes preguntes sobre el Carnaval de 2023. Preguntarem als pocasoltes, la directora, la Hatsu i l'Albert. Comencem per la Hatsu. Bona tarda a tothom! La setmana passada a l'Escola Pinyana d'Alfarràs han celebrat Carnaval. Cada dia tenien una ordre que els deia com tenen que venir a l'escola. Us ensenyem l'experiència dels nens. Us passo a la Paula. Estem a l'Escola Pinyana d'Alfarràs amb tots els nens i nenes i els professors que també s'han disfressat. Albert, què tal t'ha semblat l'experiència del Carnaval? M'ha agradat molt, ha estat una activitat molt xula que no se celebra en moltes escoles i m'ha encantat. Anna, com t'ha semblat l'experiència del Carnaval? Doncs jo crec que ha sigut divertida. Ens va costar una miqueta trobar les ordres i preparar-ho tot, però al final tot va sortir molt bé. Infocar Carnaval 2023 a l'Escola Pinyana d'Alfarràs. Durant aquesta setmana, l'Escola Pinyana d'Alfarràs ha estat celebrant carnavals. I començarem entrevistant amb un nen i una nena de 5è. Hola Paula, què tal aquesta setmana? A veure, ha estat divertida, el disfraç xulo i bueno, pues jo crec que hasta podríem anar a la platja. Ah, molt bé. Hola Albert, què tal aquesta setmana? M'ha paregut molt bé, ha estat molt divertida. Dissabte no sé tan millor, però bueno, ha estat bé. L'Infocar de l'Escola Pinyana d'Alfarràs, l'Infocar d'avui anirà del Carnaval d'Alfarràs. Comença el 25 de febrer, que és un dissabte. Comença a les 5 i acaba a les 11. La festa jove comença a les 12 i acaba a la 1.